Ens han donat la notícia fa 2 minuts, poc més de 2 minuts, i hem vingut tan a pressa com hem pogut perquè han vist a un oso polar antàrtico del Canadà solt per l'avinguda Perizo Valero. Hem pogut arribar fins el banc on està l'oso i anem a fer-li una entrevista. Senyor oso, com està visquent vostè esta ona de fred que està bombardejant la ciutat de València? Comprenc. Molt bé, moltes gràcies, senyor oso. Tornem la connexió, companys. Intentarem dur-lo al bioparc o donar-li algo de sopar perquè el pobret està un caldo. Vols un caldo? Veus que tot com un caldo? Ara li donarem algo, uns bunyols, un algo, perquè està pobret, xelae de fred. Endavant, companys. Que sí, que l'oso me l'emporte.